huracan, tu, un huracan! Ireu això! Que caguen Déu! Hòstia, ireu! Ireu, un huracà, tio! Hòstia! Han volcat els camions! Un camió volcat! El cotxe d'ahir trencat el cristal! M'ha cagat damunt! Això és un huracà, ireu! Ireu i ese camió, ha agarrat un cotxe! Mare meua! Ireu quants camions volcats! Això ha sigut un huracan ara mateixa! M'ha cagat damunt! Però damunt, M'ha cagat damunt! Mare meua!